Camions i furgonetes i gent entrant i sortint a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat. Divendres al matí, la casa situada a tocar dels instituts Manuel Raspall i el SUI va canviar de funció habitual per convertir-se en un plató d'anunci de Coca-Cola. La productora i tots els que fan possible un rodatge com aquest hi eren des de les 7 del matí i, segons un treballador, només els interessava l'interior de la casa. L'anunci de la beguda amb gas podria tractar de moments de la vida quotidiana, però centrant-se en la seva part més emotiva, com estem acostumats a veure en els espots de la multinacional. El rodatge va allargar-se fins al migdia. Per sort, ja hi va haver qui es va encarregar de fer el dinar.